Tomato Assassin. Lord Carrot? Lord Carrot? Lord Carrot! Jo no estaria tan segur, La mare que em va parir. Però com el trobarem? Però com el trobarem? És una diferent. És un lloro. Però com el trobarem? Però senyor, moriran tots! Tant no, tant no. Però senyor... Ah, no, joder. Però senyor, moriran tots! Ja revisareu les cares. Ja heu sentit les meves ordres. Quan el fill d'en Tomati decideixi atacar... Així que prepara't. Quan estiguis llest, entraràs en acció abans del que havies previst. No, abans del que ja havia previst. Ai, noi, quina camiseta més maca que dus avui. Oh. Oh. I em pelo la tita, ja